Portem anys i anys sentint que el coll ha d'apostar per la indústria, per la innovació, pel coneixement. I en compte d'actuar, els governs han passat els anys fent promeses que ara descobrim buides. Jo estic cansat ja de tant de fum. Els joves no tenim oportunitats al coll i ens veiem obligats a anar-se'n per buscar-nos la vida. Necessitem governs que prenguen decisions valentes i no com s'ha fet fins ara, a burro barra, sense pensar en què necessitem realment els veïns i veïnes d'Alcoi. A cas no es podria fer millor?